veritat és que és un autèntic goig estar així a Dénia, veure la plaça del Consell tan plena. Com vam planificar de fer aquest acte, no pensaven que hi seria també, el qual vol dir alguna cosa i que la veritat és que ens ampli a tots, suposa que a tots els que estem així, les piles per acabar aquests dies que queden de campanya amb el millor ànim de tots. Des de la Marina, des d'aquest emplaçament privilegiat, a les meves esquenes al castell, mirant el Montgó, estem així per a dir-vos que aguanteu, que ja queda poc, que ja queda menys, que hem viscut temps molt durs a nivell econòmic, a nivell de les nostres vides. Ho heu passat tots, cadascú dins de sa casa sap el que té. Cadascú dins de sa casa sap què és el que ha passat. Fins i tot han sigut temps durs, perquè hem vist durant molts anys com tractaven d'enganyar-nos, com tractaven de dir-nos que així, en esta comarca, lligàvem els gossos en llangonisses, que així qualsevol podia fer-se ric només venent un terreny o només afiliant-se a tal o qual partit. Hi ha alguns que s'han fet rics, però per a la majoria de la gent no ha sigut així, la veritat que no. Nosaltres així, des de Compromís, volem presentar-vos un altre projecte. Des de la Marina Alta, allò que anava a ser, segons com venien així del PP, Camps i companyia, que això era la punta de llança d'Europa, el benestar europeu, ens hem convertit en la zona zero del desastre. Va caure la bombolla immobiliària, igual que van caure les torres de Nova York, i així, això ha sigut la zona zero. Sabeu els índexs que n'hi ha de pobresa, sí, d'atur. No fa falta mirar ninguna estadística, ho veu tots des de casa. Quanta gent, quants familiars vostres han tingut que pegar a fugir d'ací perquè això és insuportable. Quanta gent ha de fer faenes temporals, faenes per a les que està totalment sobrequalificat, perquè tenen una carrera i no sé quants màsters, i han de treballar 2 mesos a l'any posant gelats, potser en el carrer Campos. Quanta gent d'ací ha perdut l'esperança i es pensa que ja no hi ha futur en aquesta terra. Des de la zona zero, des de la zona zero europea del desastre, nosaltres diguem que així estem la gent de Compromís. I estem la gent de Compromís i estem així, no només per a dir-vos allò que hem fet mal la resta, perquè ja sabeu que hem sigut valents, que gent com Mònica Oltra, gent com Mireia han donat la cara allà on feia falta, davant de la corrupció, davant de gent molt poderosa, gent molt perillosa, i han sigut capaços de donar la cara sense por, amb valentia, com diu el nostre lema. I nosaltres vos diguem que no mos quedarem ahí, que la mateixa valentia que hem tingut per a donar la cara contra Cotinos, Camps, Rus, Rita, etc., la mateixa valentia anem a mostrar-la per a donar-li un futur al nostre poble, un altre model econòmic diferent al de la bombolla immobiliària, que ha destrossat el model econòmic de la bombolla immobiliària, que ha destrossat el nostre territori, que ha destrossat les nostres vides, però el que és pitjor encara de tot, ha destrossat la democràcia. Se'n recordeu, aquests temps que encara, per desgràcia, no s'han acabat, però falten només escassos dies perquè s'acaben, en què els grans constructors triaven qui anava a ser l'alcalde de cada poble. Se'n recordeu en què els grans constructors triaven qui anava a ser el regidor d'urbanisme, i a partir d'ahir ja no hi havia més política possible, perquè les úniques polítiques que es feien en cada poble era la d'urbanitzar a mansalva. L'única democràcia que han cregut ha sigut en eixa. I nosaltres vos diguem, nosaltres no tenim aquest plantejament. Nosaltres, des de Compromís, vos diguem, no aneu a fer-se rics en Compromís. Ningú! Si algú... Si algú de vosaltres pensa que en Compromís va a fer-se ric, li demana que s'alci i que se'n vagi.
Per què no aneu a fer-se rics en Compromís? El nostre projecte de poble, de comarca, de país, no és per fer ric a ningú, és per tindre una vida digna, en un treball digne. Poder criar els fills. Poder criar els fills en esperança. Poder criar dels nostres majors, cuidar dels nostres majors. Això és el que demanem la gent de Compromís. I vivim a la millor comarca del món, i tenim el millor territori del món, i tenim la millor gent del món, i ho podem fer. Simplement necessitem gent valenta i gent preparada. Gent valenta i gent preparada que dona un altre model econòmic a este poble i a este país. I no és fàcil. Evidentment que no és fàcil. No ho farem d'un dia per a l'altre. Això no es tracta així de prometre les coses que no anem a complir. És una feina de bisturí, de saber consensuar en la gent, d'anar a afavorir allò que sempre parla Mònica, de les coses xicotetes, de les xicotetes empreses, dels treballadors, dels autònoms, aquella gent que ha estat oblidada pels governs. Ja n'hi ha prou de beneficiar sempre els mateixos, a les grans multinacionals. Ja n'hi ha prou que així totes les faenes se les queden sempre els mateixos. Fomentos Construcciones y Contratas, ACS, SACIR Vallehermoso, CESPA, etc. Ja n'hi ha prou. Nosaltres també tenim empreses preparades a les comarques, xicotetes empreses, treballadors que estan a casa estirant-se el monyo perquè no saben per on pegar. Ara és el moment de dir-los. Ara és el moment de dir als directius de les grans multinacionals, eixos que són els que realment manen, que han comprat els polítics del PP i del PSOE amb les portes giratòries, eixos que realment són els que governen les nostres terres, que vagin acomiadant-se dels seus sillons, que vagin acomiadant-se dels seus privilegis, perquè així arriba la gent valenta de Compromís, la gent valenta de Compromís que són capaços de fer-ho, que vos diguem que amb el vostre vot sereu capaços de canviar-ho tot a partir del pròxim diumenge. Amb la gent que està aturada, amb tots els aturats de la construcció, anem a donar-los un futur, perquè tenim milers i milers de cases en la comarca que estan per a rehabilitar, perquè tenim milers i milers de monuments històrics, de patrimoni històric en tot el País Valencià que està caient a trossos. Això és crear feina estable, crear feina de qualitat, al costat de les xicotetes empreses. Perquè vos diguem que ja n'hi ha prou, que anem a desfer el seu model. Anem a desfer el seu model de corrupció i també el seu model institucional. Ja n'hi ha prou de que estiguen depenent així la gent dels pobles d'una vergonya, d'una institució de vergonya que es diu Diputació Provincial. Ja n'hi ha prou. Sabeu com es reparteixen els diners de les diputacions provincials? Ho sabeu? Ells mateixos ho diuen. El 60% per al PSOE, el 40% per al PP. Després, ni tan sols van baixint, simplement és segons el nivell de llepar-li el cul al que estiga ahí, doncs el donaran més diners o menys. Per això, pobles com Pego, que ja fa temps que per sort no mana el PP, no mos arriba un duro, per això tenim ahí la gent valenta de Xaló, que han sigut capaços de plantar cara a la Diputació. La gent de Xaló, que per no tindre un govern del PSOE i del PP, es van quedar sense aigua els quals dies. Però ells van ser capaços de plantar cara a la Diputació i dir, per així no passem, anem a recurrir el que faci falta. I si fa falta, recorrim totes les inversions de tota la Diputació, des de Pego fins a Pilar de la Horadada. Però la justícia és justícia. I les diputacions provincials no poden continuar com fins ara. O canvien radicalment o simplement mos les carreguem. Ja n'hi ha prou de mantindre la paraeta perquè els xorissos, perquè els seus amics, perquè vagin enxufant el personal, perquè l'alcalde d'Ondara vagi passejant-se per ahí com si fos l'amo de la Marina Alta. Ja n'hi ha prou! Vos demane, ara
ara més que mai, que queden 3 dies de campanya, us demana que sigueu valents. Nosaltres, l'única força que tenim és gent com vosaltres. Nosaltres no tenim darrere televisions ni ràdios, ni bancs, que són els amos de les teles. Aquesta gent de nosaltres no mos vol. Si mos treuen és per compromís seu. Veritat que mos treuen una volta a l'any a la sexta noche? Pues nosaltres sí que van, sí. A tope que van. Però aquesta gent, nosaltres no podem arribar a aquests nivells de mass media, però sí que tenim la força de la gent, la força del boca a boca, per internet, parlant als bars, a la cua de l'atur, en la feina. Aquesta és la força que tenim Compromís. Sou vosaltres, tots i cadascun de vosaltres, perquè Compromís som poble, venim del poble i estem al costat del poble. I anem a donar la cara i anem a deixar-nos la pell fins al final per este poble. Visca el País Valencià! Visca la Marina Alta! A per totes!